Total Salts de 05 Soccer. El Total Salts de 05 Soccer és el simulador de futbol més revolucionari. Amb un escàs pressupost, una modesta i novella desenvolupadora gràfica anomenada Bekiden Productions ha creat aquest joc que s'ha convertit en un dels preferits de tot el món, doncs més de 40 milions de còpies venudes ho avalen. Because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I can see you home with me, but you were with another man, yeah. I know where. Estoy 2 meses, tots els dies ahí estic encetat, moltes baralles, molta sang, molta suor, tot barallant-se. Bé, estem satisfets en el treball nostre, bé, un bon joc. El que és que tot i les limitacions tècniques que podien oferir ahí els 4 programadors, bé, que així molt bé, per què vaig a dir mentides. Mira, havien contactat ahí en Henry, Ronaldinho i altres figures per fer el màrqueting. El que passa és que no se'n recordaven de que aquest dia tenien Mundial i no van poder vindre. Com un dia a fer la presentació no van poder vindre i vam decidir fer-la nosaltres. El resultat, com ja podeu veure, molt satisfactori. Estem tots encantats de la vida. Ja ho sabeu. Compra-lo. Total Salts de 05. Cap membre d'aquesta petita empresa esperava que aquest joc tingués tal gran repercussió mundial. Dissenyat en un principi com un joc modest, en qüestió de setmanes després de la seva eixida a la venda, aquest va assolir una popularitat tan gran que Bekiden Productions es va veure obligat a fer més de 40 milions de còpies. El màrqueting de Bekiden Productions no s'esperava aquest gran èxit que ha tingut el joc, no? Perquè en un principi va fer una tirada curta pensant en que sols el compraríem familiars i coneguts. Aleshores l'oferta que vam fer era molt baixa, però ens van respondre una gran demanda i per tant vam tindre que fer una segona tirada més gran, que és el que ens ha portat a aquest gran èxit del joc, que ens va fer en un moment, clar. En un principi estàvem assustats perquè teníem un dèficit molt important i no trobàvem una manera de contrarrestar-lo, però gràcies a aquesta segona tirada s'ha aconseguit i ara tenim un superàvit que ens val per a viure i inclús per a permetir-se algun luxe que altre, no? En quant a la publicitat del joc, com bé hem dit abans, volíem portar a les estrelles, però ens han fallat i per tant hem elegit un mètode propi, un mètode de publicitat casera, però que nosaltres mateixa ens hem recorregut les places dels pobles per a anunciar el joc i d'esta manera aconseguir una renda important. En segon lloc, vista l'èxit que va tindre la primera tirada, vam decidir traduir el joc a 50 idiomes diferents. Entre ells trobem el francès, l'anglès, el xinès, el swahili, el valencià, el castellà. Per tal de fer-ho, vam tindre que contratar a 50 experts en cada un dels idiomes. El més complicat va ser dur a un expert en swahili, ja que on vivim no hi havia ningú i vam tindre que portar a un indígena per a que vinguera. No obstant, va ser possible fer-ho i En el Total Salts de 05 Soccer trobarem modes de joc que no hi ha a cap altre simulador de futbol. Tal vegada, aquesta és una de les importants claus de l'èxit, doncs caure en la monotonia és quasi impossible en aquest joc. En el mode espectador pots encarnar-te en la pell d'un aficionat. Per dir que vas a l'estadi pots animar al teu equip, pots insultar als altres contraris
o tirar objectes per a pegar-li a l'àrbit, sempre sabent que no van a tancar-te el teu camp. En el mode d'àrbit pots sentir-te com Puto González, Rubinos Pérez i, per exemple, el minier Rafa Guerrero. És a dir, que podràs dirigir un partit. I bueno, n'hi ha que anar en compte de l'actuació que tingues perquè podràs eixir beneficiat o, en un altre cas, malparat. Perquè, clar, l'afició també pot respondre. Per últim, en el mode de jugador, que és característic de tots els videojocs, pots fer lo de tirar, fer un passe llarg, fer un passe curt, fer vaselines, fer sirenes, fer bicicletes, etc. A més, nosaltres hem volgut incorporar una nova opció, que és la de poder agredir a l'àrbitre si no t'agrada el seu equip. Aquest joc va estar a un pas de no ser llançat al mercat, doncs les proves de les versions beta no eren gaire satisfactòries. Avui en dia seria impossible pensar en el món dels videojocs sense el Total Salsa 05 Soccer. Doncs en la fase de proves vaig trobar petits errors que en el seu conjunt eren significatius. Així tot, van decidir llançar-lo al mercat. Va tindre tan gran repercussió mundial que vam esmenar els errors en la segona tirada, deixant així lloc a un joc excel·lent. D'aquest joc cal destacar, sobretot, el realisme dels gràfics i dels moviments dels jugadors, així com una gran intel·ligència artificial. Cal dir que la gent que ha jugat a Total Salsa 05 Soccer ha confessat que mentre jugava es sentia dintre de la pell dels jugadors. Ens trobem, doncs, en la barrera que separa la simulació de la realitat. Where you go, you know I'll be there. If you go far, you know I'll be there. Oh, I'll go anywhere, so I'll see you there. You place your name, you know I'll be there. You name the time, you know I'll be there. Oh, I'll go anywhere, so I'll see you there. Oh, I don't care if you don't mind. I'll be there, not far behind. I will dare, keep in mind. I'll be there for you. Bé, ja hem pogut comprovar tant l'escassa qualitat tècnica, futbolísticament parlant, dels desenvolupadors, així com l'exquisitesa d'aquesta obra mestra dels videojocs. Si encara no l'han provat, no deixen que us ho conten. De segur que serà una experiència fantàstica.